Quin temps tens vostè? Ens espera al Parlament. Quin arrufat. És el portaveu adjunt de la CUP. És un dels tres partits que va forçar que se celebrés aquest debat sobre la pobresa i les desigualtats al Parlament de Catalunya. Quim Arrufat, bona nit. Bona nit. Bé, doncs, 24 hores abans d'aquest debat, el portaveu del govern de la Generalitat deia que no hi hauria més inversions per la pobresa. Esquerra avui ho ha qüestionat, això. Podem dir que els que estan sortint més malparats de la crisi no es quedaran en la cuneta després del que s'ha dit avui al Parlament? Bé, hem de conèixer encara i veure quina capacitat hi ha d'arribar a acords i quines són les propostes que es formulen tant des del govern com de l'oposició, per tant, per saber exactament quina és la seriositat amb què els partits que tenen capacitat també d'arribar a aquests acords majoritaris es prenen el tema de la pobresa. Nosaltres no som en absolut optimistes per com ha anat el transcurs del debat, no? Un debat on s'està parlant no d'un tema puntual ni circumstancial, sinó justament de la desigualtat social, de la injustícia social, de com cada vegada hi ha més rics i cada vegada hi ha més pobres. Els arguments han estat més aviat excuses d'una banda i de l'altra per no assumir la gravetat dels fets i, per tant, prendre mesures en conseqüència, moltes d'elles que comporten valentia política i posar-se al capdavant dels problemes del país i no pas al capdavant d'una institució que no pot arribar gaire enlloc, no? O que aparenta no poder arribar gaire enlloc. Quim Arrufat, més d'un es preguntarà, s'ha donat resposta a qüestions com garantir les beques menjador, la treva elèctrica que sigui real, assegurar la renda mínima d'inserció, aturar els desnonaments? Tot això creu que demà tindrà una resposta en les conclusions, en la votació de conclusions? Bé, volem esperar que si diguéssim, la majoria parlamentària ha acceptat de celebrar aquest ple amb tanta rapidesa, diguéssim, amb un escàs mes de marge i, per tant, donant-li una prioritat adequada al debat de pobresa en aquest sentit, en el sentit de la velocitat de convocar-lo, és perquè alguna cosa voldrà dir o alguna cosa voldrà acordar i comprometre's a tenir alguna mesura preparada. Però, en tot cas, les intervencions fins ara no han anat en aquesta línia. S'ha parlat més, com acostuma a passar en aquesta crisi, del govern, del que el govern no pot fer, del que el govern s'esforça a fer, del que el govern s'estressa en fer, de les dificultats del govern, dels consellers que treballen tant, etcètera, que no pas de la realitat del país, d'una radiografia concreta i real i, per tant, d'un elenc de mesures conseqüents a emprendre, malgrat tots els malgrats que hi pugui haver en la realitat política institucional. S'ha parlat més una altra vegada de la institució que no pas de la gent i això ens fa tema que al cap i a la fi es vulgui victimitzar la institució com si fos la víctima de la crisi i exculpar-la de qualsevol possible acció contundent, diguéssim, que aquell dic de contenció a la pobresa que nosaltres intentem impulsar perquè hi hagi una línia roja a l'augment i a l'aprofundiment de la pobresa en aquest país. S'ha sentit avui el debat al Parlament. Els problemes socials, les qüestions econòmiques, de vegades queden tapades pel debat sobiranista o, com diu el president Mas, la independència és la solució o és una de les solucions als problemes de pobresa? Bé, hi ha tants punts de vista, jo crec que com grups parlamentaris hi ha en aquesta cambra, però no és casual que n'hi hagi 7 de grups parlamentaris perquè s'hi donen diversos punts de vista, però estem immersos, per molt que no se'n vulgui parlar, que siguin paraules tabú, que es vulgui entendre la realitat catalana de forma molt infantil, estem immersos en una guerra de classes on una minoria rica s'està enriquint, on estem subvencionant multinacionals, on estem subvencionant tot el sistema bancari, on estem subvencionant les elèctriques, on estem subvencionant que els rics es facin més rics i sobrevisquin i on ho estem fent a costa de la majoria de les classes populars enmig d'una guerra de classes, amb posicions molt enfrontades entre les diferents classes socials, per molt que reflecteixi poc en aquest Parlament, és obvi que hi ha independentistes d'una determinada posició i n'hi ha independentistes d'una altra posició, hi ha espanyolistes d'una posició i espanyolistes d'una altra i, per tant, es barregen totes les coordenades possibles en aquest debat. Per tant, que es vulgui, que òbviament que la dreta vulgui tapar amb qualsevol altre missatge els temes de justícia social, de mala distribució de la riquesa, de mala organització de l'economia, etc., és lògic, obvi i legítim que ho facin, el que hem de ser prou vius, la resta de la població de les classes populars per veure quina és la mentida que s'amaga en aquesta tergiversació del tema independentista. En tot cas, nosaltres som plenament conscients que la independència ens pot donar alguns instruments més, però que el combat, vull dir, Grècia és independent, Grècia ha estat tirada a la paperera de la història, tota la seva població
Constitució ha estat empobrida enormement i, per tant, la independència no és garantia tampoc d'assolir la sobirania econòmica, la sobirania popular que ens permeti una major redistribució de la riquesa i una economia més justa. D'això som plenament conscients i, per tant, a la vegada que advoquem per la consulta i advoquem per un sí majoritari, per tant, per un procés d'independència, també tenim molt clar que aquest només és un primer pas per accedir a un estat real de sobirania del poble sobre el govern i sobre l'economia. Quim Arrufat, en aquests moments les posicions estan enrocades entre el govern espanyol, el govern català. Mas ha dit que convocarà la consulta, tot i que no amaga que una altra possibilitat és avançar les eleccions. De què servirien aquestes eleccions avançades o plebiscitàries, com també s'ha dit? Bé, d'entrada que volia dir que fa un parell de setmanes va presentar un manifest al qual nosaltres subscrivim plenament, perquè és el que intentarem fer d'aquí al setembre conjuntament amb molts altres moviments i organitzacions, que és forçar la convocatòria unilateral d'un referèndum. És a dir, si se suspèn, si es prohibeix, si s'hi legalitza, creiem que hi ha d'haver una acció de desobediència de la institució, de la Generalitat, per si no, de poc o de res se'n servirà la Generalitat després d'aquesta prohibició, perquè continuï organitzant el referèndum i posar a prova, diguéssim, la capacitat de porositat democràtica de l'estat espanyol, si és que en té encara. De què serviran unes plebiscitàries? Nosaltres som radicalment contraris a que es convoquin com a solució a la prohibició de la consulta, però en tot cas serviran una vegada més per posar sobre la taula allò que ja és evident per l'estat espanyol, ja és evident pel conjunt de la Unió Europea, ja és evident pel conjunt de l'opinió pública a Catalunya, que és que hi ha una majoria que vol celebrar una consulta i, a més, hi ha una majoria independentista. No sabem si molt folgada o no molt folgada, però sí una majoria social favorable a la independència. Ho constatarà de forma més oficial i, per tant, reforçarà encara més la posició independentista, però, en tot cas, no aporta cap solució a un conflicte que, òbviament, està absolutament encallat pel bloqueig permanent de l'estat espanyol a habilitar cap mena de via democràtica de decisió per als catalans i les catalanes. Parlem del que passa al taulell polític català. Hem vist el que està passant al Partit dels Socialistes de Catalunya, el que diuen també les enquestes. Jo no sé si vostè veu en un horitzó més o menys proper un espai de les esquerres liderat per Esquerra Republicana de Catalunya. Home, doncs en l'espai proper no el veig, perquè el seguidisme, diguéssim, que està fent de la majoria parlamentària, del pacte parlamentari, de l'encaix que hi ha, diguéssim, gairebé de forma natural entre Esquerra i Convergència, deixa ara mateix poc que desitjar, ara mateix, m'ha dit en poc temps, i ho responc en poc temps. Òbviament, en un horitzó més de mig o llarg termini, i a més seguint l'evolució de les enquestes i intentant aportar-hi tot el que puguem, és obvi que sumar majories d'esquerres, que hauran de canviar aquestes esquerres, hauran de fer net del seu passat, hauran de reformular-se en forces més socials que no institucionals, etc. Però un escenari de majoria d'esquerres que pugui, a més, liderar el procés d'independència, que pugui, a més, obrir un procés constituent que qüestioni algunes de les bases del capitalisme financer a casa nostra, nosaltres entenem que és un horitzó que perseguim, diguéssim, o que intentarem impulsar. Per tant, entenc que vostès hi serien, en aquest grup ampli de les esquerres. Grup ampli jo no ho he dit. Grup ampli, en tot cas, jo l'hi he afegit. En un projecte de majories d'esquerres, etc. Nosaltres intentarem que es doni aquest escenari, no? Que hi siguem, però que ja dic que en el temps prudencial, diguéssim, dels propers anys, ho veig molt, molt difícil per la posició absolutament seguidista d'Esquerra respecte a Convergència i, a més, la desaparició d'un contingut social o d'un programa social, d'unes polítiques públiques amb contingut social en el programa d'Esquerra Republicana de forma bastant evident, per permetre aquest encaix amb Convergència i per prioritzar un procés d'independència. Ha hagut de fer una sèrie de sacrificis que, diguéssim, ara mateix la deixen fora d'aquest marc comú que entenem com a esquerres. Quim Arrufat, no participaran a les eleccions europees, però sí que faran campanya en contra. Vostè s'imagina Catalunya fora de la Unió Europea, fora de l'escenari internacional? Bueno, jo veig Grècia dins de la Unió Europea, no? I no me l'haig d'imaginar, ho veig. Jo no sé si la gent és conscient que els menjadors a Grècia van acabar desapareixent fa 3 anys, perquè, perdó, els bancs d'aliments, i van ser substituïts per menjadors perquè per tenir un banc d'aliments
cal que la gent tingui cuina a casa i per tant li arribi el gas per poder-se cuinar els aliments que li donen. Això a Grècia és una utopia ara mateix i la gent fa cua a menjadors per endur-se el menjar calent. Nosaltres coneixem Grècia, coneixem Portugal, coneixem i ens coneixem a nosaltres i com ens està tractant la Unió Europea i quin és l'escenari de no futur. Les últimes dades diuen que bàsicament, Fons Monetari Internacional a l'estat espanyol i també a Catalunya, perquè ho especifica, no baixarà l'atur fins al 2019. No? Llavors, entenem que en aquest marc de zero sobirania, de zero espai democràtic a la Unió Europea, de zero capacitat de recuperació autòctona, endògena, de l'economia en el nostre territori, perquè va vinculada a un pagament obligatori d'uns interessos absolutament absurds i desproporcionats als bancs, d'un pagament d'un rescat bancari, etc. Home, el futur fora de la Unió Europea, el mateix futur doncs, que tenen altres estats dins del continent europeu, que els hi va francament millor que nosaltres, no és un futur en absolut descartable i que, a més a però, més, vostè, crec vostè que hauria que, de ser la posició importa, de les esquerres. Vostè sap que importa i molt, perquè si no, no estaria en el debat polític cada dia. El govern espanyol doncs, diu que Catalunya quedaria fora de la Unió Europea, de l'escenari internacional. En canvi, el president Mas diu que Europa, la Unió Europea no pot prescindir de Catalunya. Per tant, importa i molt, seriós. Sí, sí, no, però això, diguéssim que ells ho discuteixen per una altra raó, no? Perquè estiguin analitzant o sospesant les avantatges i desavantatges, al nostre entendre, per a les classes populars que tindria estat dins o fora de la Unió Europea, obeir o no cegament els mercats financers com s'està fent ara mateix i pel que serveix la Unió Europea ara mateix. Ells ho estan discutint per altres raons. Els uns s'amenacen amb por i els altres es defensen d'aquesta por. I, per tant, no és un debat sobre la Unió Europea, és un debat de bueno, tu aniràs a l'infern i jo no, a l'infern no hi aniré perquè al cel hi estic ben representat o m'estimen prou al cel. Vull dir, no té res a veure amb la conveniència o no de formar part de la Unió Europea. Aquest debat, diguéssim, no s'ha començat al nostre país, tot just s'està començant a posar sobre la taula per la utilització absolutament maniquea i partidista que estan fent el govern espanyol i alguns representants de les institucions europees de la pròpia Unió Europea en el conflicte català, que l'estan utilitzant com a ariet, com a cavall de batalla, de forma absolutament irresponsable, però imagino que, com que ja no els ve gaire d'aquí en el desprestigi de les seves institucions i de les seves funcions, doncs també l'utilitzen, el posen en el camp de batalla intern de la societat catalana, que es debat ara mateix de forma pacífica, democràtica i absolutament civilitzada sobre si vol ser o no un estat independent. Quim Arrufat, la CUP fa costat a plataformes com els afectats per la hipoteca, stop tarifes del transport públic. Vostè fa anys un any i escaig que està al Parlament, és una experiència nova en aquest cas. Creu que totes aquestes reivindicacions arriben al Parlament? S'ha canviat en algun sentit totes aquestes coses que es demanen al carrer? Arriben al Parlament, no gràcies a nosaltres, i arriben perquè hi ha una pressió social, perquè hi ha una pressió popular, perquè hi ha una manca de marge d'actuació de les institucions i una manca de programa polític dels partits polítics que els obliga a respondre a demandes a cop justament de demandes, no? De protesta social. No hi ha projecte per solucionar els desnonaments, no hi és, el govern no el té, l'Estat no el té, les administracions han dimitit de tenir cap mena de responsabilitat sobre la desgràcia social, no? que s'abat sobre milers i centenars de milers de persones, veuen els desnonaments des de fora i, per tant, d'alguna manera sí que hi ha grups que reaccionen a la pressió popular, quan hi ha protesta, quan aquesta creix en les enquestes, quan tenen suport, però és una mera reacció, diguéssim, que procura més la supervivència, no? D'aquest grup polític o del govern de torn, sobreviure en aquella protesta, intentar justificar-se, intentar fer veure doncs, que s'estressa molt i que el govern està fent tot el possible. Però, per tant, sí que incideix, però no incideix en la forma de canviar les polítiques públiques. I això és un aprenentatge que crec que estem fent tant les candidatures d'Unitat Popular dins i fora del Parlament com estan fent els moviments socials, que són cada vegada més conscients que a través dels parlaments es canvia molt poques coses. I es canvia molt més amb l'acció desobedient al carrer, amb l'acció directa al carrer, amb la mobilització i la interpel·lació, sobretot, a aquells que s'estan beneficiant d'aquesta absència de polítiques públiques. És a dir, quan la PA entén que el Parlament de Catalunya no està fent res del que podria estar fent per aturar els desnonaments, el que fa és, bàsicament, adreçar-se al BBVA, adreçar-se a qui s'està enriquint en aquesta crisi i fer-li escratxes, perseguir-lo, protestar, assenyalar-lo, denunciar-lo, bloquejar oficines, fins a aconseguir dacions en pagament, fins a aconseguir suspensió de desnonaments, fer front als Mossos d'Esquadra, fer front als agents judicials, és a dir, desobediència. La desobediència bàsicament passa quan les institucions dimiteixen de la seva acció de justícia. Ja ho deia un però, famós... Però, senyor Arrufat, entenem que vostè d'alguna manera està qüestionant, en aquest cas, el Parlament.
El paper no, el paper que estan fent les institucions, sí, en el marc de la Unió Europea, i en concret a casa nostra, el paper que estan fent en aquesta crisi és absolutament ridícul, diguéssim. Estan absolutament absents, ni estan planificant com sortir de la crisi, ni estan reorientant l'economia, ni estan corregint els errors del passat, ni estan procurant uns mínims vitals, uns mínims garantits per a la població perquè no hi hagi patiment i gana en el nostre país. Tot això, diguéssim, no ho estan fent i es passen més temps excusant-se i, per tant, dient que han fet tot el que han pogut, que no pas prenent les mesures suficients, perquè això vindria a significar que, de fet, haurien de tocar privilegis. Una última qüestió, ja que parlem del Parlament, de la institució del Parlament, la comissió que investiga la gestió de les caixes, en la qual vostès hi són, aquesta setmana s'ha produït una notícia de la qual en parlarem més endavant en el nostre programa, el debat de la U, que és aquesta decisió judicial que obliga a readmetre o indemnitzar dos exdirectius de Catalunya Banc. Després del que s'ha dit tots aquests dies, totes aquestes setmanes, en aquesta comissió d'investigació, vostè com va rebre, com interpreta aquesta notícia? Doncs amb una profunda tristesa i amb una profunda constatació de que ràpida que és la justícia quan ha de jutjar a favor dels rics i que lenta i que lenta i que lenta que és quan ha de jutjar alguna cosa a favor dels pobres o en contra dels rics, diguéssim, els casos de corrupció eterns, un millet etern, i en canvi que ràpida que és quan ha de signar 600.000 euros a Adolf Todó, que va arruïnar Catalunya Caixa, a consciència. Bé, nosaltres som, crec que l'únic grup polític, no sé si m'estic equivocant o no, que o en solitari o junt amb acusacions populars estem en diversos casos i diverses querelles contra la direcció de Catalunya Banc, en aquest cas, i a més de tots els que en el seu moment van aprovar els sous milionaris de Catalunya Banc. Aquí hi ha diferents partits i diferents sindicats i estem intentant fer justícia en aquest cas, malgrat hi haguem perdut ja 12.000 milions d'euros, que per cert és més o menys una vegada i mitja totes les retallades que ha fet la Generalitat en els últims anys, el rescat simple i ras de Catalunya Banc, i per tant de tots aquests sous, que no són pocs, diguéssim, que no és demagògia dir que anar pagant sous de 600.000 euros és obvi que va en detriment de tots nosaltres i de les nostres, ara mateix, en detriment de prendre mesures contra la crisi, perquè falten, òbviament, aquests diners que s'han hagut d'abonar des dels serveis públics. Això se li diu d'una forma, aquesta manera de fer justícia, aquest sistema judicial, que és justícia de classe. Això ha existit en moltes crisis i en molts països on hi ha profundes situacions d'injustícia, que és la justícia de classe. Quim Arrufat, ja que parlaven de la comissió de caixes, vostès es multipliquen dintre del Parlament, són tres, com s'organitzen a la CUP per estar a totes les comissions, a tota l'activitat parlamentària i distribuir-ho entre tres diputats? Hem inventat els clons humans, no hem demanat permís, però ho hem fet. No, en tot cas, no podem anar a tot arreu. Hi ha comissions que, malauradament, i això ens sap molt greu perquè quan hi participen entitats, quan ens demanen, hi hem estat treballant, etc., i finalment no ens podem partir i no tenim més diputats i, per tant, no podem fer més presència a més comissions. En tot cas, anem a totes, anem resseguint, diguéssim, per un ordre de prioritats, tota la feina de totes les comissions on creiem que s'estan parlant coses interessants, parlant coses importants, o bé gent important a parlar, i intentem arribar on podem. Amb tres diputats hi ha unes 32 comissions al Parlament, entre les legislatives, d'estudi, temporals, etc. I, òbviament, si es reuneixen cada dues setmanes, tres setmanes, és impossible que tres diputats puguin anar-hi, però, a més, puguin anar-hi amb alguna cosa preparada, diguéssim, amb un treball fet previ i posterior que, òbviament, no som capaços de fer amb tot el que voldríem i, per tant, prioritzem. Doncs veurem què és el que passa demà en aquesta votació de les resolucions dels acords del debat de la pobresa. Serà demà al vespre. Quim Arrufat, portaveu adjunt de la CUP, agraeixo molt que ens hagi acompanyat des del Parlament aquí al debat. Gràcies i bona nit. Gràcies a vosaltres també. Bona nit.